El polígon industrial del Pla de Llerona de les Franqueses ha passat en dos anys d'un 30 a un 90% d'ocupació i compta amb 20 empreses noves. És un bon exemple del pes del teixit industrial en la millora de l'economia i les xifres de l'atur del municipi. Posar sòl industrial dins del mercat de generar riquesa. Tenim el polígon industrial del Pla de Llerona, que fins fa 2-3 anys la seva capacitat estava al 30%, ara estem ja quasi bé al 90%, amb 20 empreses noves, per tant, alguna cosa està canviant. En aquests moments, ja que el Pla de Llerona estarà ple, ens farà falta sòl industrial i això genera riquesa i genera llocs de treball. En aquest sentit, el futur sector N ajudarà a posar a disposició de les empreses 450.000 metres quadrats de sòl industrial. En el ple del mes d'abril es va aprovar el plec de clàusules administratives i tècniques que regirà el concurs per veure qui s'emporta l'obra. En el mes de març de 2013, amb 19.400 habitants, teníem més de 1.900 aturats. El mes passat, amb prop de 19.800, en tenim només 1.200. L'Ajuntament, en els polígons industrials, ha canviat els paràmetres urbanístics, ha canviat els usos, els estem omplint, per tant, això genera llocs de treball. El teixit industrial de les Franqueses es concentra al polígon del Pla de Llerona, però també al del Congost i Ramassà. A les Franqueses actualment hi ha censades més de 1.000 activitats.